Carrefour Montserrat ja ha iniciat les reformes per obrir al públic el 23 de febrer. El segon centre de Carrefour a Terrassa neix amb algunes diferències respecte al situat a Can Parellada. L'hipermercat manté la plantilla de l'antic Eroski i ha contractat a més a 52 persones amb la col·laboració de Foment. Bona nit, us mostrarem de seguida com ha canviat o com està canviant aquest supermercat, però també els parlarem d'altres qüestions, com per exemple l'esdeveniment d'aquest cap de setmana, un dels esdeveniments més destacats, el concert a favor de les persones refugiades i també per demanar a les administracions que impulsin polítiques d'acollida. Els Minyons de Terrassa van ser un dels molts convidats d'aquesta cita reivindicativa. I el Terrassa Futbol Club perd contra el Cué i fa un pas enrere en la lluita pel play-off. El Sabadell B s'emporta els 3 punts gràcies a un gol de Sarmiento a 3 minuts per al final. Els d'Agustín Vaques no troben el seu joc i juguen amb un jugador menys per l'expulsió de Marc Deval. D'aquí a 10 dies obrirà el que fins ara ha estat l'Eroski del barri de Montserrat com un nou supermercat, Carrefour. Aquest matí ja s'ha fet una visita d'obres en la que s'ha pogut veure com començaven aquests treballs d'adaptació. Carrefour mantindrà a les 107 persones que formaven la plantilla d'Eroski i n'afegirà una cinquantena més de noves. Aquesta setmana han començat les obres d'adaptació de l'antic Eroski per obrir-lo al públic transformat en el segon hipermercat de Carrefour a Terrassa. Serà d'aquí a 10 dies, el proper 23 de febrer. Unes hores abans, a la tarda nit del dia 22, s'haurà fet una festa d'inauguració. Carrefour Montserrat, de 10.245 metres quadrats de superfície de venda, està adequant la façana al pàrquing i instal·lant els nous rètols de la marca. L'hipermercat manté la plantilla de l'antic Eroski, 107 persones. A més, a través d'un procés de selecció amb la col·laboració de Foment, on es van presentar 120 persones, s'han contractat 52 treballadors més. Para reforzar el servicio en cajas, la reposición, la venta asistida en pescadería, carnicería, pastelería, panadería, en definitivo, todas las secciones de productos frescos, així com les seccions de juguetes, electrònica, electrodomésticos i textil. El segon centre de Carrefour a Terrassa neix amb algunes diferències respecte al situat a Can Parellada en noves seccions de la llar, tèxtil, productes biotecnologia o la bodega. La cadena està present a Catalunya des de 1973. Actualment compta amb 25 hipermercats, 38 supermercats i 72 Carrefour Express i una plantilla de 6.300 treballadors, dels quals un 83% té un contracte indefinit. Aquest gegant francès va tancar a principis de 2016 la compra de 36 hipermercats del grup Eroski, entre els que figuraven aquest de Terrassa i el de Sant Cugat, per 205 milions d'euros. Així, Carrefour ha recuperat ara aquests dos hipermercats i altres que va vendre la marca basca el 2001. Dissabte va tenir lloc al Palau Sant Jordi el concert a favor dels refugiats amb el lema Casa Nostra, Casa Vostra. Hi van participar més de 15.000 persones i un bon grapat d'artistes i també els Minyons de Terrassa. Els Malves van construir amb les altres tres colles de 10 del país un castell conjunt. Venim del nord, venim del sud... Una cinquantena d'artistes al Palau Sant Jordi i més de 15.000 assistents per posar de relleu unes altres xifres. Que durant l'any passat van jugar-se la vida al Mediterrani més de 360.000 persones, que 5.022 van morir ofegades al mar i que mentre el compromís inicial a Espanya era que vinguessin 17.000 persones, l'Estat encara no n'ha acollit ni un miler. Per això ahir el clam era aquest. Autoritats, us refugieu i dieu que és un problema de competències. Jo crec que aquest no només és un problema de competències, és un problema d'incompetències. Això ja no és una crisi, és un crim. I us haig de dir que el silenci ens farà a tots còmplices d'aquest crim. La música durant tota la nit com a vehicle conductor de la reivindicació. I el Mediterráneo de Serrat, acompanyat de Judit Nederman, Manolo García o Marina Rossell, deixava pas als castells.
Per primera vegada, les quatre colles de 10 del país, amb els Minyons de Terrassa, els Castellers de Vilafranca, la Jove de Tarragona i la Colla Vella Xiquets de Valls, s'unien en un castell conjunt. És molt emotiu, perquè la causa, el Palau Sant Jordi amb 15.000 persones, la música del Serrat, i clar, és difícil de... Un moment així segurament no el tornarem a viure i és molt difícil de tornar a reproduir. I és molta emotivitat. Jo he vist gent que plorava a la pinya. Les quatre colles representant el món casteller ha sigut una ocasió única i valia la pena perquè per el motiu de la trobada, per intentar que s'obrin les fronteres i que aquesta gent pugui trobar un espai per viure dignament, doncs em sembla fantàstic. Qui ahir finalment no va poder ser-hi va ser la terrassenca Gemma Humet, que va ser mare fa pocs dies. Però sí que van ser-hi Lluís Llach. El dia que va partir el mar. Joan Dausà. És un mirall i es fa un silenci llarg. O Charango. Resiste, alegria. Amb els organitzadors ja desmuntant el Palau Sant Jordi, la pròxima cita de la campanya Casa Nostra, Casa Vostra és el pròxim dissabte, dia 18 de febrer, en la gran manifestació pels refugiats pels carrers de Barcelona. Open your fucking borders, malacas. L'inici serà a les 4 de la tarda a plaça Urquinaona, baixarà per Via Laietana i acabarà davant del mar. D'una reivindicació a una altra, el col·lectiu Sin Vivienda ha protagonitzat aquest cap de setmana una manifestació. Demanen a l'Ajuntament que expropiï els pisos buits als grans tenidors. Diuen que la mesura beneficiaria, per exemple, a una seixantena de famílies que viuen a l'Abat Mercè i també al barri de les Arenes. Manifestació del col·lectiu Sin Vivienda per pressionar l'Ajuntament a que faci efectives les expropiacions forçoses dels habitatges de grans tenidors. Són uns 200 pisos els que es podrien expropiar en virtut de la llei 4/2016 aprovada al Parlament. La mesura beneficiaria, per exemple, les 15 famílies que viuen al bloc de pisos número 22 de l'Avinguda Abat Mercè. Ja fa 3 mesos que viuen sense llum. Doncs ara mateix estem sense llum, fa 3 mesos, i estem esperant que l'Ajuntament ha dit que recuperarà els pisos, se'ls traurà el banc i ens els cedirà a les famílies que cregui convenient que li ha de cedir. Home, esperem que en un mes es pugui arreglar com a mínim això de que els pisos puguin ser de l'Ajuntament i que ens puguin cedir els pisos a les famílies que realment ho necessiten. Nosaltres no volem més plaços. Ells han posat un plaç d'un mes, més o menys, i per expropiar les vivendes, a veure si el Banc de Sabadell s'asseia per negociar els lloguers socials, però és que ja són masses plaços ja per esperar i esperar i esperar, i que el Banc de Sabadell no vol negociar. Doncs nosaltres el que volem és que executin ja les expropiacions. Un altre dels casos és el dels blocs ocupats als carrers Falset amb Cervera al barri de les Arenes. Les 44 famílies, amb una cinquantena de menors en total, han pagat més de 15.000 euros a Endesa per poder tenir els comptadors. Esperen poder arribar a tenir un lloguer social en els blocs de pisos actuals. Somos 44 familias con menores. No nos podemos quejar de no tener luz en la actualidad, pero sí que la hemos pasado mal en un periodo de tiempo. Nos vimos supeditados a alquilar un generador a una empresa privada, la cual hemos costeado nosotros mismos durante 4 meses y medio. Hoy por hoy ya Endesa nos dio los contadores con previos pagos. Hoy por hoy ya solamente estamos con las mensualidades del recibo, que nos lo han implantado a mes por mes, ¿vale? Y sin el bono social para nuestras familias. Amb més d'un centenar de persones, la marxa ha sortit de plaça Catalunya i ha passat davant la seu d'Endesa. També ha parat a Mútua, on s'ha reivindicat el sistema de salut pública. I ha acabat a l'Ajuntament després de passar per Mina Aigües de Terrassa i Gas Natural. Els manifestants han recordat que a la ciutat hi ha 4.000 pisos buits i que la xifra arriba fins als 8.000 en tot el Vallès Occidental. I no deixem el tema de l'habitatge perquè després de l'acte públic de protesta de divendres a l'oficina del BBVA del Portal de Sant Roc, els representants de la plataforma d'afectats per la hipoteca han continuat aquest cap de setmana amb noves accions relacionades amb el dret a l'habitatge. El Centre Cívic Montserrat Roig ha acollit aquest dissabte al matí un taller sobre les clàusules sòl i els abusos que s'han produït en aquest àmbit. Amb aquesta activitat oberta a tota la ciutadania, la PA ha volgut assessorar de forma gratuïta les persones afectades.
L'objectiu és aconseguir que les entitats financeres tornin els diners que han cobrat de forma abusiva sota aquest concepte. Porque si no, cada vez que suene, vamos a alterar el indicando, ¿no? La cláusula abusiva. Y siguiendo un poco el protocolo de la paz, nos tenemos que empoderar un poco y... I en la plana política, Esquerra Republicana Moviment d'Esquerres vol que la ciutat elabori un pla estratègic en l'àmbit de l'esport. Això és el que demanarà amb una proposta de resolució que presentarà el ple d'aquest mes de febrer. Els republicans creuen que a Terrassa no hi ha un model esportiu ni polítiques esportives clares. Esquerra Republicana de Catalunya, Moviment d'Esquerres, presentarà una moció en el pròxim ple de febrer per reflexionar i replantejar l'esport a la ciutat. La formació proposa crear un pla estratègic a partir del debat que generin un grup d'experts i amb la participació de les 150 entitats esportives que hi ha a la ciutat. Els republicans consideren que a Terrassa no hi ha un model esportiu ni polítiques esportives clares, un projecte que s'hauria de decidir amb la participació de tothom per donar resposta a la problemàtica diària dels clubs. Un cop hem fet la majoria d'equipaments, els mantenim i els tenim oberts a la població, cap on van les polítiques locals. Això no és un tema segurament tan centrat en la ciutat de Terrassa, és un problema més general, però nosaltres el que volem fer avui aquí és entomar el debat i posar-lo sobre la taula i tenir un debat públic obert amb l'equip de govern, amb els altres partits polítics, també amb les entitats que practiquen i que lideren l'esport en aquesta ciutat per definir i decidir cap on va la ciutat en l'àmbit d'esport. Creiem que és un bon moment de desenvolupar un pla en el qual l'esport sigui un eix vertebrador del canvi de la ciutat, en què amb la participació de tots els agents i amb la complicitat de tots els grups polítics definim on volem tenir la ciutat en matèria esportiva a mig, curt i llarg termini. Per ERC més, en aquesta reflexió caldria plantejar-se si la ciutat té els equipaments necessaris, si es pot practicar esport en d'altres indrets que no siguin les instal·lacions, o si cal acollir grans esdeveniments esportius i la relació de l'esport amb els patrocinadors. I tot això per donar resposta amb una diagnosi, plantejar els objectius i planificar el futur de l'esport. Els republicans plantegen aquesta reflexió sobre l'esport coincidint amb el 25è aniversari de Terrassa Ciutat Olímpica. Comencem els esports amb la dura derrota del Terrassa Futbol Club contra el CUE, el Sabadell B, equip que va guanyar gràcies a un gol de Sarmiento a 3 minuts del final. Els d'Agustín Vaques no van saber trobar el seu joc i les coses se'ls van complicar amb un jugador menys per l'expulsió de Marc Deval. Derrota inesperada i dura del Terrassa Futbol Club aquest diumenge. Inesperada perquè ha estat a casa contra el CUE de la categoria i dura perquè es tracta del filial del Sabadell. Ha estat un derbi incòmode pel vent i en el que en gairebé cap moment l'equip d'Agustín Vaques s'ha mostrat reconeixible. Poques ocasions a la primera meitat. Raúl Torres ho ha provat amb un llançament de falta que atura sense problemes en vela. El Sabadell B, de mica en mica, anava traient el cap a la porteria d'Ortega. Una de les aproximacions més clares ha estat aquest xut de Montero que surt fregant el pal. Però l'acció més decisiva pel partit ha arribat al minut 38, quan Marc Deval veia la segona groga i deixava el Terrassa amb 10 jugadors. Amb inferioritat, els agarencs han encarat la segona part, en la que tampoc han trobat el seu joc. L'única oportunitat vermella ha estat un xut llunyà que per poc sorprèn en vela. Mentre Ortega mantenia la porteria a 0 gràcies a una mà salvadora a un xut de Max Marcet. Però el porter del Terrassa no va poder fer res a 3 minuts del final quan Max remata el travesser i el rebuig el recull Sarmiento per emportar-se els 3 punts cap a Sabadell. Derrota duríssima, duríssima por cómo se produce, contra el rival que es y bueno, y teniendo otra vez la oportunidad de acercarnos a las plazas de arriba. Se hace dura, pero bueno. Sabe muy mal, como tú dices, por los jugadores, por la gente del Terrassa, por toda la afición que viene a ayudar. Pero bueno, estén seguros que esta plantilla va a seguir luchando y peleando por meternos en playoff y por poder jugar esa promoción de ascenso que todos ansiamos. Eso que no lo dude nadie. El Terrassa ha tingut la sort, almenys, que els seus rivals directes per entrar al play-off, Vilafranca i Ascó, no han pogut passar de l'empat en els seus respectius partits i es queda a 5 punts del quart lloc.
I en waterpolo, bon paper el del Club Natació Terrassa en la Copa de la Reina, disputada aquest cap de setmana a l'àrea olímpica. Les semifinals aconseguides en aquesta edició és per estar satisfets i es té en compte que el que t'ha eliminat, el Sabadell, és qui s'acabaria portant el títol amb autoritat. El Club Natació Terrassa ja va fer la feina que havia de fer a la Copa de la Reina, guanyant el Club Natació Rubí en els quarts de final, disputats divendres a l'àrea olímpica. A les semifinals, superar el Sabadell, que acabaria sent el campió de la competició, era una quimera i les de Xavi Pérez només podien aspirar a fer un bon paper. El primer quart ha acabat amb un 0-6 que sentenciava el partit i permetia a Nani Guiu anar reservant jugadores per a la final. La màxima anotadora sabadellenca va ser Clara Espar, amb 4 gols. La internacional Paula Leitón, que jugava davant la seva antiga afició, anotaria 2 gols. Creo que a pesar de los goles, creo que la imagen se ha dado. Los que estamos acostumbrados a ver al Sabadell, lo normal no es que te metan 16, lo normal es que pasen de los 20. L'únic gol del Terrassa no arribaria fins al tercer quart, obra de Raquel Roldán. Al final del partit, Xavi Pérez es mostrava molt satisfet de les seves jugadores, que tenien ordres de disputar aquest partit sense mirar el marcador. Sí, era impossible. Jo els he demanat a les jugadores que es buidessin, que havien de respondre a tota la il·lusió de la gent, que ens havien de buidar. Crec que ha sigut així, que no ens hem guardat absolutament res, que s'han entregat, que anés com anés el marcador, elles han seguit i han persistit, i és el que els hi demanàvem. Res a dir, content de la copa que hem fet. Llàstima, i ojalà algun dia puguem estar més a prop d'elles, però ara no, encara no ens toca. El Club Natació Terrassa porta un bon bagatge a la Copa de la Reina. En 4 participacions ha aconseguit una final i una semifinal. El Club Natació Sabadell s'acabaria proclamant, com dèiem, campió d'aquesta Copa de la Reina. A la final es va trobar el Mataró, reeditant la mateixa final de l'any passat. En aquesta ocasió, les sabadellenques no es deixarien sorprendre i es van endur el partit amb autoritat, 14-7. L'estrella va ser la nord-americana Kylie Neschul, doble campiona olímpica, i que ahir va firmar 4 gols del Natació Sabadell, emportant-se més el premi MVP de la final. El Mataró va haver d'anar remolc al marcador des del primer quart. Va poder mantenir una diferència de 2 gols fins a la mitja part, però a la represa les de Nani Guiu ja van aconseguir un avantatge insalvable per les mataronines. Aquest és el 13è títol de Copa que aconsegueix el Club Natació Sabadell. Els aficionats al cinema van poder gaudir divendres d'un bon compendi de clàssics al Centre Cultural. L'Orquestra Simfònica del Vallès va oferir un concert en el que van sonar melodies que ja formen part de la memòria col·lectiva, com són les bandes sonores de Star Wars, Jurassic Park i també la llista de Schindler. Senyores, senyors, este concierto va a ser la hòstia. L'Orquestra Simfònica del Vallès ha tornat aquest divendres al Centre Cultural i ho ha fet recuperant un dels seus grans èxits, el concert de bandes sonores de John Williams i els Immortals del cinema. Ha estat un vespre que ha fet gaudir sobretot els amants de la gran pantalla, però també els seguidors de la bona música. Tots plegats han pogut reviure les emocions de les grans històries del setè art. Des de John Williams a Ennio Morricone, passant per Goldsmith i Kander, amb les melodies que han fet de màgic embolcall de les imatges més icòniques. D'aquesta manera, la Simfònica ha recreat mons tan mítics com el de Star Wars, Parc Juràssic, la llista de Schindler i la missió, passant per Pulp Fiction, Instint Bàsic i Chicago, entre moltes d'altres creacions. Un cuerpo legislativo electo puede pisotear los derechos de un hombre con la misma facilidad que un rey. I a tot això s'hi han afegit les veus del doblatge al castellà dels protagonistes de moltes d'aquestes pel·lícules, Salvador Vidal i Mercè Montalà. Tots dos han estat els encarregats d'enllaçar les peces recordant escenes de les pel·lícules. Després de l'èxit de l'any passat dels concerts simfònics amb 2.500 espectadors i un 85% d'ocupació, l'Orquestra Simfònica del Vallès consolida el Centre Cultural com un dels seus escenaris estables. El cicle es tancarà el proper 7 d'abril amb la Missa de Glòria de Puccini, com a prèvi al gran concert de corals al Palau de la Música. Que uns trabucaires decideixin fer un concert és, si més no, curiós. Doncs això és el que han fet la colla dels Fadrins de Terrassa aquest diumenge a l'Auditori, juntament amb la Cobla Mediterrània. Han interpretat temes del segle XIX, de l'època de la Tercera Guerra Carlina.
Aquest diumenge, la Cobla Mediterrània ha transportat l'Auditori de Terrassa als anys de la Tercera Guerra Carlina. Ho han fet de la mà de la colla dels Federins, els trabucaires de la ciutat. Pot semblar una mica curiós que uns trabucaires se'ns acudeixi a fer un concert. A veure, nosaltres hem viscut sempre, la colla va néixer d'un fet històric a Terrassa, del 22 de juliol del 1872, i sempre ens hem dedicat a forgar la història. Aleshores vam comentar un dia en una reunió, com que tenim amics que ja veieu que amb la música... I vam comentar-ho i vam plantejar-nos doncs, de fer una mica d'investigació musical. I ens vam dir, a veure, podríem donar-li una mica més de cos i fer un muntatge sobre, bueno, en aquella època, l'època de les carlinades, centrat a la darrera carlinada, l'època dels 1870, finals de segle XIX, i fer un muntatge guiat com una narrativa. La base del relat són els textos de Marian Vayreda, escriptor i pintor que va recollir les seves vivències com a soldat carlí. Josep Maria Serracant i Bernat Castillejo n'han adaptat els arranjaments en el concert Ressons de la darrera carlinada. Se'ns va acudir que hi havia una novel·la que es diu Records de la darrera carlinada d'en Marià Vayreda i que d'allà es podria fer un guió en el que doncs, hi haurien unes seqüències de trossos enraonats, trossos explicats, trossos ensenyats per la part de vídeo i unes músiques adients. Des de sardanes de l'època, de Pep Ventura, que estan pensades, són una mica pensades sobre aquesta temàtica, i inclús hi ha una lletra que es cantava. Després aquestes melodies populars que hem recollit de cançoners i que hem arranjat entre el Josep Maria i jo, i també una melodia de sarsuela del Barberillo de la Vapés de Barbieri, també música de l'època. El concert ha comptat amb la narració d'Amadeu Aguado, el guió d'Anna Cabeza i la veu de la mezzosoprano Marta Valero. Tornem a Terrassa, on l'Hermandat Andaluza de Sant Sebastián de Fiñana, a Terrassa, ha celebrat de dijous a diumenge 4 dies dedicats a les seves festes patronals en honor a Sant Sebastián i a Sant Anton. La celebració es va cloure aquest diumenge a les 12 del migdia amb una missa cantada per al coro rociero de la Virgen del Rocío de Terrassa. A la sortida d'ofici, una processó amb les imatges dels dos sants va recórrer els carrers del voltant de la parròquia de la Mare de Déu de Montserrat al barri de Torressana. La Banda Municipal de Música de Fiñana i també l'Associació Trabucaire de Bandolers de Terrassa van acompanyar la comitiva. Aquest any el cicle d'actuacions Jazz a Prop, que acosta la música de jazz a nous públics de tota la ciutat, arriba a la seva 20a edició. Les principals novetats d'aquest any és que les actuacions de jazz arribaran als mercats municipals. Així, la sessió inaugural ha estat aquest dissabte al Mercat de Sant Pere i la cloenda, el dia 25 de març, serà al Mercat de la Independència. El primer dels 8 concerts del 2017 ha anat a càrrec del trompetista terrassenc Josep Maria Farràs, acompanyat de Mujacs Dixie Four, interpretant els ritmes i les músiques de New Orleans. L'altra novetat és que la direcció artística d'aquesta edició recau en l'Associació de Músics de Jazz Mujasté. En l'anterior edició del Jazz a Prop, unes 1.200 persones van passar per algun dels concerts que van arribar a un 95% d'ocupació. I ens acomiadem amb Quico Pi de la Serra, el veterà més inòmit de la nova cançó. El cantant barceloní ha actuat aquest diumenge a la Nova Jascaba en un concert fet amb la col·laboració del Barnasants 2017. Pi de la Serra reapareix al panorama musical actual
amb noves cançons, peces instrumentals i també una referència a Ovidi Montllor. Dues tasses és el 22è treball de la seva discografia, un disc que ha interpretat a Terrassa amb contundència, sensibilitat i humor. El directe d'aquest diumenge també ha repassat les cançons emblemàtiques que l'han acompanyat al llarg de 50 anys de trajectòria. Els deixem, doncs, amb ell, que acabem de passar una bona nit. Estaria fotut, original de l'arbre, no podria criticar ni fer pipar la gent. Si n'hi ha que s'embutxaquen diners d'uns quants lamaus, si fan canviar de barri, tornar-se putes a cobres, indefenses i diuen que no sé, ni puc fer caritat, això passa de vida i jo ja m'he emprenyat. No sóc predicador, malgrat la meva no barba, no sé donar consells, ni vull fer-me pesat. Però si ho torno a dir, si encara ho repeteixo,